Bé, avui estem a Martorell, amb l'alcalde, amb en Salvador Esteve, amb molta gent de Convergència i Unió, i amb aquesta parada, amb aquest punt, que de fet s'inscriu en una iniciativa que estem fent per tot Catalunya. D'aquestes parades avui en tenim aproximadament unes 70 per tot el país, a totes les comarques, en algunes comarques n'hi ha més d'una, com per exemple aquí al Baix Llobregat, i la idea d'aquesta iniciativa és que Convergència i Unió surt al carrer i es posa molt en contacte directe amb tota la gent. Això no ho fem una vegada a l'any, ni de bon tros, ho fem cada dia, no? Però avui li hem volgut donar una mica, diguem-ne, aquest exemple, aquesta força fins i tot comunicativa, no? D'exemple de cara al conjunt de la població catalana. I la idea és aquesta, estar molt a prop de la gent, escoltar molt, escoltar també les crítiques, escoltar les opinions, explicar les nostres idees i anar fent taca d'oli per intentar donar-li el tom en el país i provocar el canvi que molta gent està esperant. I això no es pot fer des dels despatxos, com ens va ensenyar en Salvador Esteve durant molts i molts anys, no? Ell a Martorell té majoria absoluta, i que Convergència i Unió guanyi per majoria absoluta a Martorell només té un secret, que és molta feina al carrer, molta feina a prop de la gent. Això és el que estem intentant fer a tot Catalunya, i jo espero que això servirà també per provocar, per aconseguir aquest canvi que tanta i tanta gent desitja.